molt de patiment. L'Ontinyent es manté líder del grup tercer de la segona divisió B, el que es coneix com el grup català. De la 12a jornada en destaca la derrota del Sabadell contra el Mallorca B, un resultat que deixa Ramon Moya en una situació certament complicada. I també hem de destacar el mini-derbi, el derbi dels filials del Barça i l'Espanyol, que finalment ha estat per als blaugranes per 0-2. Tot i que hi ha hagut ocasions per a totes dues bandes, el Logronès i el Sant Andreu han acabat empatant a 0 a les Gaunes, un marcador que manté els de Nacho González a la zona de privilegi de segona B. Una posició a la qual s'acosta a 4 punts, per ser més exactes, al Barça Atlètic, després de superar l'Espanyol B en el miniderbi. Nolito ha avançat als de Luis Enrique en el minut 28 i el portuguès de l'Espanyol B, Iago Fernández, s'ha fet el segon gol en pròpia porta en el minut 69. La Gramenet s'ha hagut de conformar amb l'empat a 1 en Camp Peixauet davant del Benidorm, que s'ha avançat amb un gol de Germán. La Grama ha fallat un penal que ha suposat l'expulsió, també de Germán, i que no ha encertat a transformar el Chino Expósito, però sí que ha pogut empatar a través del Faro, amb la col·laboració d'un defensa visitant. El Badalona ha fugit de la zona baixa de la classificació després de sumar una victòria de prestigi al camp de l'Alacant. Els gols de Diego Torres a la primera meitat i de Pugui a la segona permeten als escapolats situar-se 2 punts per sobre de la zona de descens. En canvi, per al Sabadell la situació comença a ser crítica després de la derrota per 1-4 a la Nova Creu Alta davant d'un Mallorca B que als 20 minuts ja guanyava per 0-2 gràcies als gols marcats per Dani Castellano i Alberto López, aquest de penal. Abans del descans, Roberto Morales ha escurçat distàncies per als locals i ha fet pensar en una remuntada arlequinada, però el domini balear s'ha fet encara més evident en la segona meitat. 2 gols de Nacho Casanova han completat el pòquer mallorquí i han provocat que part de l'afició demanés la dimissió del tècnic Ramon Moya. El duel dramàtic de la zona de descens se l'ha acabat emportant el Lleida davant del Terrassa al camp d'esports. Els de Mili Vicente respiren gràcies als gols aconseguits per Xavi Jiménez de la minut 15 i Txeli quan s'havien jugat 12 minuts del segon temps. I el Gavà, mentrestant, es manté com a cuer tot i arrencar un punt del camp de l'Sporting Maonès, que jugant amb 10 s'ha aconseguit avançar gràcies a Guillem Martí en el minut 44. Un penal transformat per Dani Guerrero, però ha permès obtenir als de Jaume Bonet un punt de mèrit, això sí, insuficient.